La llei de dependència està en el vagó de cua de les polítiques socials. I és molt clar, les prestacions i serveis són insuficients i el sistema està basat en un treball molt precaritzat, en condicions laborals abusives de vegades, i amb la Covid això encara s'ha exagerat més. Necessitem un canvi de model, que hi hagi suficients prestacions i serveis públics i que hi hagi un reconeixement del treball de les cuidadores i també que s'acabi amb la seva precarització.